Oriol Pinya, cofundador de la Capital, que és una gestora de capital risc basada a Barcelona. El que estem fent és propagar la sostenibilitat a tot el portfolio d'empreses que tenim en cartera. Doncs mira, nosaltres som una gestora de fons de capital risc on agafem els diners d'estalviadors i invertim en companyies no cotitzades, que bé poden ser pimes de l'estat espanyol, és una part de l'activitat. L'altra part de l'activitat és que invertim en startups, que sobretot el que fan és el que es diu software as a service per pimes. Doncs mira, la sostenibilitat per nosaltres és absolutament clau. De fet, ja fa molts anys que som B Corp, que B Corp és una acreditació que hi ha de sostenibilitat i som de les poques gestores a Europa que tenim aquesta acreditació. I el que fem és portar un pas més enllà, que és cada vegada que invertim en alguna companyia a través dels nostres fons, intentem que elles també siguin B Corp. És a dir, que al final el que estem fent és propagar la sostenibilitat a tot el portfolio d'empreses que tenim en cartera, que perquè et facis una idea, en total estem sumant prop de 2 bilions d'euros en ingressos i 7 o 8.000 treballadors. És a dir, que és una petjada bastant àmplia. Doncs mira, aquí el que hem fet és que tenim un ecosistema. Nosaltres en total, entre la part de venture i la part de buyouts, tenim 50 empreses participades i el que fem és ajuntar els CEOs i els CTOs de totes perquè parlin entre elles i intentem aprendre de les millors pràctiques de les diferents empreses i que hi hagi sinergies entre les mateixes. Doncs mira, nosaltres sobretot el que fem és invertir en pimes i empreses petites. Aquestes empreses petites intentem, quan invertim, fer-les més internacionals, més sostenibles, més digitals. Per fer això ens enfoquem en 3 palanques, que són primer les persones. Sense talent, les coses és difícil que vagin bé, després els sistemes i després els processos. Si aquestes 3 palanques funcionen, normalment les nostres inversions van bé. Quan alguna d'aquestes 3 palanques ens fallen, és quan no ens van bé. Doncs mira, jo crec que fa més o menys un any, quan es parlava de la refundació del clúster, vam parlar amb vosaltres, ens semblava una gran iniciativa i probablement aquí a Barcelona no havíem parlat mai, no havíem creat aquest ecosistema de que els diferents jugadors que hi ha en el sistema financer parlem i veiem de com entre tots podem fer que funcioni més l'economia catalana. Doncs mira, jo et destacaria que ara mateix estem en procés de llançar un fons temàtic en temes de sostenibilitat i descarbonització, específicament per descarbonització, perquè pensem que el problema mediambiental que tenim al davant és molt greu i el que estem fent és un fons específicament dedicat a invertir en companyies que el que volen és mitigar l'impacte del canvi climàtic.